a totes i tots, continuem amb la formulació inorgànica. Anem a veure els hidròxids. Els hidròxids són compostos ternaris, que significa que tenen tres elements: oxigen, hidrogen i un element metàl·lic, el bari, ferro, liti, plom. Fins ara hem vist compostos binaris, òxids, hidrurs, que tenien oxigen i un metall, oxigen amb un metall, hidrogen amb un metall, hidrogen amb un metall. Ara tindrem tres elements. Els hidròxids són compostos que estan formats, que provenen de la unió d'un anió hidròxid, és a dir, d'un grup OH negatiu, és un ió negatiu, es diu anió hidròxid, i un metall, que serà realment un catió metàl·lic, serà el Li+1 amb una càrrega positiva, un nombre d'oxidació +1, beril·lia amb +2, o ferro, que pot ser +2 o +3. És a dir, anem a tindre combinacions del grup hidròxid, OH-, actuarà amb nombre d'oxidació -1, amb un metall que pot actuar amb nombre d'oxidació, tots els que vegeu així. Serien els metalls. Anem primer amb la nomenclatura sistemàtica, ja sabeu, la que utilitza prefixos multiplicadors, mono, di, tri, tetra, penta. Ens diuen BaOH2, entre parèntesis, serà dihidròxid, OH és hidròxid, dihidròxid de bari. Dihidròxid de bari. FeOH3, trihidròxid de ferro. Trihidròxid de ferro. LiOH no cal entre parèntesis, ja que el Li actua en nombre d'oxidació 1, que no es posa entre parèntesis, ja ho veurem després, serà hidròxid de liti. I l'últim, PbOH4, tetrahidròxid de plom. Ara ens donen el nom del compost i hem de traure la fórmula. Vegem, hidròxid de sodi. Comencem per al final, per la dreta, vegem sodi, Na. Ho posem. Després vegem hidròxid, hidròxid és OH. Es queda d'aquesta manera. Vegem, dihidròxid de níquel, vegem el níquel, Ni. Hidròxid, OH. Vegem un di, que significa 2, NiOH2 serà el dihidròxid de níquel. Vegem, trihidròxid de manganès, posem MN. Després hidròxid OH, després vegem un 3, un tri, que és un 3, trihidròxid de manganès. I per últim, tetrahidròxid d'estany, SaN, hidròxid OH, tetra, recordeu que era 4, SaNOH4. Anem ara a la nomenclatura d'estoc, que és la que té, entre parèntesis i en romà, el nombre d'oxidació amb el que va actuar el metall. Ens diuen hidròxid de cobalt, 3, vegem cobalt, CO, i ahí sempre hi haurà un 1. És a dir, quan en el següent fem hidròxid de platí 4, posarem el platí i ahí n'hi ha un 1 sempre, que és el nombre d'oxidació en què actua el grup OH, el grup hidròxid, que és -1, però es posa 1. En la qual cosa no es posa res, perquè l'1 no sol posar-se. És a dir, és més fàcil del que realment estic explicant, perquè si ens diuen hidròxid de cobalt 2, posem cobalt, un 1 que no posem res, després vegem hidròxid, grup hidròxid, OH, i ara el cobalt actua en 2, que es posa ahí, baix del grup hidròxid. Si vegem hidròxid de platí 4, posem platí, després posem OH, que és hidròxid, i el platí actua en nombre d'oxidació 4, vegem el platí estava així, podria actuar en 2 en 4, actua en 4, posem un 4 així. Si ara vegem hidròxid de coure 1, posem el coure, Cu, hidròxid, OH, i el coure està actuant en nombre d'oxidació 1, posem un 1 ahí, que no es posa res. Aleshores, sobra realment el parèntesi. Si el posem, tampoc és que estiga malament, però quedaria Cu o OH. Per tot això, juntem. Si ens diuen hidròxid de calci, vegem el calci, posem Ca, hidròxid, OH, i si recordeu que és l'única pega que podem tindre en la nomenclatura d'estoc en els grups dels elements que sols tenen una possibilitat, un únic nombre d'oxidació, que pot ser +1, liti, sodi, potassi, bromur, cesi, franci, plata, o pot ser +2, beril, magnesi, calci, bari, nitrogen, silicati, o +3, alumini, bor. En aquests tres grups no es posa res entre parèntesis, perquè
no tenim ningú dubte, sols pot actuar o en un, este grup, o en dos, o en tres. Per què hem de posar alguna cosa entre parèntesis si no pot ser una altra? Aleshores, estaria incorrecte posar hidròxid de calci 2. Però sí que hem de saber que el calci està així i actua en 2, i hem de posar un 2 ahí, baix del grup OA. Això ho hem de saber de memòria, és l'única pega que podem tindre. Si ara es diuen hidròxid de potassi, posem el potassi, després hidròxid, OA, i baix del grup OA haurem de posar el número d'oxidació del potassi, perquè no ens han dit res ahí. Per què? Perquè no cal dir res, perquè el potassi està ahí i sols pot actuar en un. Sols posaria un 1 que no es posa res. Ara ens donen la fórmula i hem de treure el nom en la nomenclatura d'estoc. Entre parèntesis i en romà, si cal, el número d'oxidació del metall. AuOH3 sempre serà hidròxid de hidròxid, posem cometes, hidròxid, i després serà D. En aquest cas, hidròxid d'or, apostofat, d'or, i hem de pensar el nombre d'oxidació que actua l'or. L'or està actuant en numeració d'oxidació 3, que és el que hi ha baix del grup OH, entre parèntesis 3 és el nombre d'oxidació de l'or. Posarem un 3, entre parèntesis i en romà. Següent serà hidròxid de mercuri, i el mercuri està actuant en nombre d'oxidació 2. El mercuri el tenim així, podria actuar en un 2, en 2. L'or que hem fet abans podria actuar or itali en un i 3, actuar en 3. Ara veiem, i MgOH2, hidròxid de magnesi, i hem de posar un número entre parèntesis. Pensem, el magnesi està així, sols pot tindre una possibilitat, que és més d'or. En aquests casos, estos tres casos, estos tres grups, no es posa res entre parèntesis perquè no cal posar res, sols pot actuar el magnesi en 2, aleshores no es posa, seria incorrecte si posem un 2 entre parèntesis. El MgOH2 és hidròxid de magnesi i FrOH serà hidròxid de franci, i el franci està ahí, Fr, sol es pot actuar en nombre d'oxidació més 1, no pot tindre una altra nombre d'oxidació, hidròxid de franci i res entre parèntesis. Hidròxid de franci sense res seria aquest. Espero que ja ho entens, els hidròxids els veiem en els següents problemes.